Tornem cap a Londres per un nou episodi de Context. Avui ens tornarà a acompanyar l'economista Carles Suárez, que viu i treballa a la capital britànica. Carles, benvingut a Rap Ràdio un dia més. Hola, bona tarda, moltes gràcies. Carles, en el Regne Unit no poden estar tranquils ni volent, no? És a dir, m'imagino que el primer ministre es deu aixecar cada dia al matí tremolant. Aviam quina... Sí, tremolant, està sent molt dinàmic les notícies una rere l'altra, però tot i així, crec que des de la perspectiva del primer ministre, la nova guerra de l'atac d'Israel i Estats Units contra Iran, li ha donat una certa bombolla d'oxigen, diria jo, una mica d'energia. Ell està molt més còmode parlant amb el tema internacional que no pas amb el tema domèstic. Tot just dijous passat, no fa ni una setmana, però sembla una eternitat, hi va haver unes eleccions parcials al Regne Unit on el Partit Laborista va quedar tercer i primer va guanyar els Verds i segon Reform, i el primer ministre estava en una situació un altre cop perillosa, que se li tremolava la cadira, però la Clar. guerra i l'escena internacional l'ha tornat primer, a que el focus sigui en un altre tema, no en el tema domèstic, i segon, ha aconseguit una certa centralitat, perquè el Regne Unit no va participar de l'atac inicial, va arribar a dir al principi el dissabte que havia sigut fora de la llei internacional, unilateral, i ara sí que és cert que ha deixat les bases militars, les de Xipre i alguna altra, per, diu, tasques defensives. Llegeixis atacar des d'on s'estan llançant els missils de l'Iran. Però en tot cas sí que està ajudant una mica a la intervenció ara. Però tot i així ha rebut la crítica de la dreta britànica, tant política de Reform com els conservadors, com mediàtica, com els poders reals, de que haurien d'haver participat des de l'inici, i ha rebut la crítica des de l'esquerra per acabar permetent les bases en aquesta ofensiva. I tot i que Carles, sembli negatiu, perdó, que rebi la crítica per les dues bandes, en veritat això li dona una certa centralitat clar, clar. que li està favorint. Comencem, si et sembla, per això que ens comentaves, que es fa una eternitat, però que és una notícia d'actualitat. Comencem per explicar què és això d'una elecció parcial, una by-election, perquè no s'assembla gens al sistema polític nostre. Què és això? Doncs el sistema electoral britànic, a diferència del català, va per circumscripcions úniques. T'has d'imaginar com si hi hagués un diputat de Terrassa, un diputat del Baix Montseny, un diputat de l'Ebre. I, per tant, aquestes persones representen el territori. I només una persona surt elegida de cada circumscripció. El que fa aquest sistema és que quan un partit treu un 40% dels vots, tot i que no és molt, o fins i tot un 30-35% dels vots, si aconsegueix quedar el primer a la majoria de llocs, té una majoria absoluta, que és el que li va passar al Partit Laborista a les últimes eleccions. Però també permet més lleialtat al territori. I una altra cosa que vol dir aquesta individualització dels escons, que si un diputat dimiteix o mor, no s'esgota la legislatura, no es criden eleccions totals, generals, només es fan eleccions per a aquell diputat en concret. I això és Perquè el no que hi ha va una passar. llista que es mogui i no hi ha un següent de la Exacte, llista no hi ha un tropical. segon, no. Imagina't que les eleccions van presentar 5, el primer, el segon, el tercer, quan si el primer dimiteix o mor, no s'elegeix el segon, es fa una altra elecció per a aquell territori. Doncs això és el que va passar a Denton, que és un territori, una zona a les afores de Manchester, molt laborista històricament. Els últims 100 anys ha tingut un escó laborista. Fa només 2 anys a les eleccions generals va guanyar per àmplia majoria els laboristes, i que en aquest cop ja des del principi es veia que seria una lluita triangular entre el laborisme, els verds i Reform, que és la nova dreta britànica a l'estil Vox, diguéssim. Llavors, molt interessantment, els verds van aconseguir vots de la gent d'esquerra, exvotants laboristes que volien aturar Reform, i vots de la dreta, potencial votats de Reform, que volien castigar el govern. Van fer una campanya preciosa, molt positiva, i han aconseguit una victòria aplastant, que és important perquè si ve una by-election, una elecció que és parcial, normalment ja castiga el govern. El fet que hagi guanyat els verds, que no n'havia guanyat mai cap, i que ho hagi fet en un territori postindustrial com és Manchester, dona molta credibilitat al Partit Verd com a alternativa d'esquerres en aquest país, i això la credibilitat és molt important perquè quan vinguin l'hora de les eleccions generals, com que només s'elegeix el primer, hi ha molt vot tàctic. Sempre es vota, aquest perquè no guanyin aquells. Però en canvi, si és creïble que els verds puguin arribar a passar la línia, això farà
que puguin arribar a tindre molts diputats. I, de fet, avui, aquest matí mateix, ha sortit una enquesta on posa els Verds en segona posició a nivell de tot el Regne Unit. Guanya Reform amb 23%, els Verds amb 21% i laboristes en un tercer lloc amb 16% i els conservadors amb 16%. Estem veient davant dels nostres ulls la fi del bipartidisme britànic que ha durat més que 100 anys i és molt interessant perquè s'estan sorgint alhora una candidatura d'esquerres i de dretes. És com si a Espanya, diguéssim, al mateix moment Podemos i Vox s'haguessin explotat alhora, mentre que allà sembla que va haver primer una sortida de la crisi cap a l'esquerra Podemos i que ara s'està dretanitzant, doncs aquí està passant en el mateix moment els dos factors i és realment molt interessant. És realment un terratrèmol polític en tota regla, sobretot en aquest cas deies 100 anys seguits d'un escó laborista i es perd en un moment de que governa el laborisme, no? Exacte, però la gent està molt descontenta amb el cost de vida, la inflació, la vivenda, les polítiques materials de la classe treballadora britànica. Hem de recordar que porten 20 anys de decadència, des del principi de l'austeritat del govern conservador amb els liberaldemòcrates del 2008, porten 20 anys on el nivell de vida s'ha baixat, on els salaris estan molt per sota de la inflació. Van venir els laboristes després de 15 anys a l'oposició, teòricament per canviar les coses, però la gent està molt descontenta i això està fent que tant Reform com els Verds estiguin guanyant suport. I de sobte ens trobem amb una invasió, un atac d'Estats Units i Israel a l'Iran que provoca un daltabaix en tot l'Orient Mitjà i d'alguna manera, com a tots els governs europeus, el govern britànic l'agafa en fora de joc. L'agafen fora de joc i ja després d'uns mesos, si recordes, en què Trump ja va criticar fa uns mesos l'esforç bèl·lic britànic a la guerra d'Iraq i d'Afganistan, on ja estaven una mica tocades les relacions transatlàntiques d'aquesta relació especial entre el Regne Unit i els Estats Units. Trump ha tornat a criticar, porta 2 entrevistes a mitjans britànics les últimes 24 hores, dient que ha tardat massa el Regne Unit en deixar les bases, que la relació especial ja no és el que era, que està trist per com estan en tot, i ben bé o canvien les coses i el Regne Unit es llença a la falda de Trump, o estarem veient després d'aquest conflicte un renivell de l'aliança transatlàntica. I en el fet el Regne Unit té un problema molt complex, que és el Regne Unit és inherentment, estructuralment, adversari de Rússia, és el seu rival des de fa 150 anys, ja des d'abans de la Unió Soviètica, recordem la guerra de Crimea, la càrrega de la brigada lleugera que forma part del corpus cultural de l'elit britànica. Rússia va ser un enemic pel Mediterrani, per Iran, per la Índia quan la Índia era britànica, i és una cosa frontal del Regne Unit. Però per Estats Units sembla ser que estan virant una mica de la prioritat europea a la prioritat del Pacífic i de Xina. I llavors el Regne Unit ha d'intentar aconseguir mantenir la relació amb Trump perquè l'ajudi amb Ucraïna, en contenir a Rússia, i per tant no el pot antagonitzar gaire, però alhora no vol deixar anar cap a... no pot intervenir, malbaratar el crèdit britànic en altres guerres. Ja va quedar molt escaldat el govern britànic amb l'ajuda a Israel durant el genocidi de Gaza i ara ha volgut trobar una certa centralitat, però molt probablement li costarà car. I a més, les relacions amb Europa no passen pel millor moment tampoc, perquè l'anunci de Macron de reforçar l'arsenal nuclear i tornar o d'agafar el protagonisme europeu en la dissuasió nuclear també deixa el Regne Unit en un segon plan, no? Això segurament fa 15 o 20 anys aquesta compareixença hagués estat conjunta dels dos primers ministres i aquí un altre cop queda fora de la foto. Tens tota la raó del món. De moment no surt ni amb la foto amb Trump ni amb la foto amb Macron. I el tema és que no podrà fer les dues coses. No podrà fer una política gaulista europeista i alhora la política dels Estats Units. Però alhora té un problema intern que les bases de laboristes i del Regne Unit, avui en aquesta enquesta també ha sortit que només el 75% de la població està en contra d'aquesta intervenció als Estats Units. Per tant, igual que el Trump té el seu problema intern amb la base maga, que no volen guerres a fora, aquí el Regne Unit també ha de trobar un equilibri perquè té una població molt clarament en contra d'aquesta guerra.
Segurament el govern laborista més esperat i amb el major suport en el pitjor moment històric, no? Els hi ha tocat, segurament. Sí, Eh, sí, però és vaja, també també ha d'assumir certa responsabilitat. clar, Aquest clar. primer ministre va fer una campanya interna a les primàries després de Corbyn amb un discurs molt esquerranista, de nacionalitzacions, inversió pública, etc. I no l'està fent. Està fent la política neoliberal de tota la vida amb una mica de parxes socialdemòcrates per millorar una mica la sanitat pública, l'educació pública, però en veritat està fent una política que, com dèiem abans, les classes populars d'aquest país no estan notant cap diferència. I tu creus que amb aquestes enquestes a la mà pot haver-hi un gir radical en Keir Starmer o seguirà amb el seu programa? Doncs mira, la nova prova de foc seran les eleccions del maig, que hi ha eleccions municipals i eleccions nacionals a Escòcia i a Gales. Si el Partit Laborista comença a perdre ajuntaments, fins ara és la segona força a Escòcia i la primera a Gales. Si perd Gales, que el Plaid Cymru, els nacionalistes galesos estan ben posicionats, i Escòcia no guanya o no millora, tenint en compte que l'SNP porta 20 anys al poder, molt desgast del poder, amb problemes interns de corrupció, amb referèndums fallits, sense cap iniciativa independentista. Si el laborisme no aconsegueix ser una alternativa a això i no només no guanya, sinó que inclús perd posicions, jo crec que o bé Starmer fa un gir a l'esquerra o bé Starmer el trauran de la cadira i hi haurà una crisi interna al Partit Laborista perquè inclús els mateixos diputats centristes del laborisme, inclús aquests que els interessa que Starmer segueixi allà perquè ja els hi va bé aquestes polítiques, el que volen per sobre de tot és mantenir l'escó. I si el que veuen és que amb aquest cap de llista tan impopular, tan poc carismàtic i amb aquestes enquestes va tot tan malament, preferiran una sacsejada abans de perdre l'escó. Carles, deixa'm abusar de la teva generositat i dediquem aquests últims minuts a un altre tema que sé que t'apassiona i que segueixes, que és el futbol. Aquí estem tots posant les fitxes en que el nostre estimat Pep Guardiola farà la feina que li toca la setmana que ve, no? Sí, a la Champions et refereixes ara, Sí, eh? sí, el Sí, Champions, sí, sí. sí, sí. Sí, tot i que com hem vist els darrers anys, els partits Manchester City i Madrid prometen gols, però mai se sap. Però el Guardiola ara mateix té la dificultat d'un gran en contra que s'ha de preparar molt bé, encara té el límit psicològic al City amb la Champions, però alhora no pot perdre cap pistonada a la Premier perquè està segon a 4 punts de l'Arsenal i o bé guanya tots els partits o tampoc tindrà Premier. Així que ha de combinar una mica el joc. El millor jugador de l'equip del Pep, que és el Haaland, va estar lesionat i no va jugar el darrer partit. No sabem si és que se l'està reservant pel Madrid o què, però sí, esperem guanyar el I, Manchester City, i evidentment. és curiós que tots dos arribin en una situació més o menys semblant, no? Són grans equips del futbol europeu amb inversions segurament de les més grans del món i estan segons a 4 punts en una situació delicada per a un I equips tant. d'aquest calibre, no? I tant, molt delicada. La petita diferència seria que sembla que el Madrid ha sigut com la caiguda més recent, mentre que el City sobretot va fallar primera volta al principi i ara està bastant remuntant. Els últims 10-15 partits ho ha fet Déu-n'hi-do. Però sí que segueix no estant en el millor moment, sobretot el millor moment de joc, i haurà de millorar si vol tant guanyar el Madrid com guanyar la Lliga. Però la Lliga se le complicarà, no? Són... Igual que el City té aquest límit psicològic amb la Champions, l'Arsenal el té amb la Lliga. Ja fa molts anys que no la guanya, ja fa varis temporades que ha arribat a estar primer, inclús fins a l'última jornada i l'ha perdut. Encara hi ha una mica de tremolor, diguéssim. Arteta Vaja. està fent un molt bon joc tant de com juguen d'entreteniment com psicològic, però caldrà veure com aguanta la pressió l'Arsenal les darreres jornades de Lliga. O sigui, el futbol anglès està com la política, diguem-ne. Sí, sí, exacte. Surten varis equips, no és com a Espanya que només hi ha dos, hi ha diverses opcions i cada temporada pot passar una cosa diferent. Fantàstic. Doncs, Carles, t'agraeixo moltíssim aquesta segona vegada que ens trobem aquí al context.
hem fet un repàs interessant i hem afegit aquest component més lúdic del futbol, que te proposo que ho mantindrem, perquè crec Perfecte. que també va bé fer repàs d'això. I tant, i tant. I moltíssimes gràcies. El plaer és meu. Molt bé, fins la propera. Fins la propera. Gràcies.